Hola a tots, ratafierus, soc en Ratafia DC i benvinguts a un nou vídeo. Quant de temps sense veure-us, ratafierus? M'heu trobat a faltar? La veritat és que jo sí, l'altre dia estava mirant quant temps feia que no penjava un vídeo i dic, si han passat més de 3 mesos, això és inadmissible. Això no es pot permetir, Això és motiu de ses, Doncs bé, Ratafia DC torna a la càrrega amb un nou vídeo, que ja era hora. Bé, no m'enrotllo, d'aquí uns dies, el 18 d'octubre, surt al Japó el volum 100 del manga del Detectiu Conan, una gran xifra realment després de tants anys. Una de les coses que sol generar certa expectació en els volums del manga són els anomenats keyhole. Per qui no sàpiga, el keyhole és una imatge que surt al final del volum en forma d'un forat de pany on hi apareix un personatge de la sèrie, és a dir, que fins a dia d'avui tenim 99 personatges de keyhole. Clar, aquesta vegada parlem del volum 100, no és un volum qualsevol evidentment i molta gent es pregunta qui podria ser el personatge que ocupi aquest keyhole tan privilegiat. La cosa és que Gosho va donar una pista fa poc respecte a aquest tema. Va dir que en el keyhole seria per un personatge que fa temps que n'hauria de tenir i per tant, a dia d'avui no en té. Quins personatges importants no tenen keyhole a dia d'avui? Doncs bé, personatges de la talla d'en Korn, la Sherry, en Jin, Korn, l'Elena Villano, en Yorimuga o el mateix Reni Karasuma, cap d'ells en té i personatges molt menys rellevants en tenen, cosa curiosa. Cosa que fa pensar que s'ho està reservant per algun moment important de cadascun d'aquests personatges. Bé, comencem per en Conan. Seria ideal per en Conan tenir el keyhole del volum 100, ja que és el protagonista de la sèrie, sens dubte. El que passa és que com que en Shinichi va ser el primer keyhole, crec que en Gosho vol que en Conan sigui l'últim keyhole del manga, ja que d'aquesta manera seria molt rodó tot i a més tindrà un gran protagonisme al final, ja que deixarà de ser en Conan per tornar a ser en Shinichi, aquesta vegada de manera definitiva. Pel que fa a la Sherry, és a dir, la Haibara en la seva forma adulta, és poc probable, bàsicament perquè no surt en aquest volum. Una cosa que no he dit és que normalment una condició indispensable perquè un personatge aparegui en el keyhole és que surti en aquell volum. Com que la Sherry no surt ni tan sols la Haibara, crec que queda força descartat. Probablement la Sherry serà situada molt al final, ja que crec que encara s'han de revelar coses importants d'ella i el seu passat fosc. Vaja, en Korn, què puc dir del gran Korn? Curiosament és un personatge que ha tingut moltes opcions per tenir keyhole i encara no en té, cosa que qui en té sí. En Korn ha tingut un paper força important en aquest volum, així que francament té opcions de keyhole. El que passa és que estem parlant del volum 100 i no crec pas que li donin a un personatge que normalment sol quedar en un segon pla i que no té un gran significat per la sèrie. La Elena Villano, un altre gran personatge sense keyhole que fa temps que n'hauria de tenir. Fa pocs volums enrere hauria tingut una opció, però s'ho va emportar el seu marit. No ha sortit en aquest volum ni està mencionada, així que probablement Gosho se la guardi per més endavant quan es revelin coses més importants sobre ella. En Yorimuga, un altre personatge que no en té, no és tan rellevant i no fa tant que ha aparegut, cosa que contradiu el que ha dit Gosho sobre que serà un personatge que fa temps que n'hauria de tenir, i bé, tampoc ha sortit en aquest volum, així que serà per més endavant, probablement, quan descobrim qui és realment. Anem per un pes pesat, molt pesat, en Reni Karasuma, el suposat cap de l'organització. Crec que seria ideal que fos per ell, ja que és un personatge importantíssim, però no crec que sigui per ell perquè en primer lloc ni tan sols hem vist la seva cara. Crec que Gosho se'l reserva per quan es reveli la seva veritable cara i tot el seu passat, que suposo que serà ja força al final de la sèrie, serà dels últims keyholes. Una altra opció lògica seria que fos per en Wakita sense disfressa, seria potser la més lògica, ja que potser és el personatge que té més importància amb la seva revelació. Si suposadament és Ram, tindria sentit, però de totes maneres, fins que no tingui més rellevància, no crec que en tingui. I un altre pes pesat, en Jin. Buenas a todos, detectives, soy Jin DC y bienvenidos a un nuevo vídeo. No, aquest Jin no, aquest. En Jin és el principal antagonista de la sèrie, qui li dona la protecció 4869 al protagonista i precisament surt en aquest volum i té molt de protagonisme. Crec que seria ideal que en Jin tingués el keyhole del volum 100 després de tants anys i sent realment qui és i què representa per la sèrie. Jo pensava que seria dels últims keyholes de la sèrie quan es revelessin coses del seu passat, però no en tinc cap dubte, el keyhole 100 serà per en Jin l'antagonista principal i un dels personatges més importants de la sèrie. I bé, ratafierus, fins aquí el vídeo d'avui, un vídeo una mica més llarg de normal, això és per la llarga espera d'aquests mesos. Espero que us hagi agradat i si és així doneu-li un bon m'agrada i sobretot subscriviu-vos al canal que és gratuït i m'ajuda molt a pujar contingut. Res més a dir per part meva, ens veiem en el pròxim vídeo, salut i ratafia per tothom, fins aviat!